Hola a tots! Avui parlarem sobre el sector terciari, concretament de les conseqüències negatives que pot tenir aquest sector en la societat i el medi ambient. Tot i que el sector terciari, que inclou activitats com el comerç, el turisme, els serveis financers o l'educació, és essencial per al desenvolupament econòmic. També comporta certs efectes negatius que cal analitzar i gestionar. Som-hi! Impacte mediambiental. El sector terciari sovint genera un gran impacte ambiental, especialment en activitats com el turisme massiu. El turisme massiu és la concentració de visitants en zones populars. Pot causar la degradació d'ecosistemes naturals, com platges, muntanyes i boscos. Per exemple, el turisme a la Costa Brava ha augmentat l'erosió del litoral. Això és una platja amb molta gent i això és massificació turística. Després tenim el consum energètic. Hotels, centres comercials i transports consumeixen grans quantitats d'energia i aigua. Això contribueix a l'escalfament global i a l'escassetat de recursos. Això és l'hotel amb molta gent. Ara en parlarem sobre la sobreespecialització econòmica. Quan una economia depèn massa del sector terciari, especialment del turisme, es crea una situació de vulnerabilitat. La dependència del turisme. En èpoques de crisi, com la pandèmia de la Covid-19, moltes zones que viuen del turisme van patir un fort impacte econòmic. La desaparició d'altres sectors. La priorització del terciari pot fer que sectors com l'agricultura o la indústria es debilitin, cosa que redueix la diversificació econòmica. Ara en parlarem de la precarietat laboral. És un altre problema del sector terciari, és la qualitat de l'ocupació que ofereix. Feines temporals i mal remunerades. Moltes feines en aquest sector són temporals, especialment en l'hostaleria i el comerç. A més, els salaris solen ser baixos i les condicions laborals poc estables. Tenim la desigualtat social. Aquestes condicions contribueixen a una major desigualtat entre els treballadors del sector terciari i d'altres sectors. Tampoc ens podem oblidar de la saturació urbana i pèrdua d'identitat cultural. La massificació de ciutats. El creixement descontrolat del turisme en ciutats com Barcelona ha provocat un augment del cost de la vida, especialment del preu de l'habitatge, i ha fet que molts residents hagin de marxar. Turistificació. Barris històrics perden la seva identitat per adaptar-se als visitants, amb la desaparició del comerç local i l'augment de botigues i serveis enfocats als turistes. I finalment, la conclusió. Com podem veure, el sector terciari té molts avantatges, però també comporta conseqüències negatives que no podem ignorar. És responsabilitat de tothom, governs, empreses i ciutadans, treballar per fer que aquest sector sigui més sostenible, just i equilibrat. Gràcies per la vostra atenció. Si us ha agradat aquest vídeo, no oblideu de deixar un comentari i compartir-lo. Fins la pròxima!